Indignació al Consell de Formentera per la resposta de l'advocacia de l'Estat davant de la seva sol·licitud de suspendre el trasllat a l'estació marítima. L'Estat nega que el trasllat de la infraestructura perjudiqui la màxima institució insular o els ciutadans de l'illa, ja que afirma que Formentera no quedaria incomunicada. La plataforma ciutadana On Sempre i també els diversos partits polítics de l'illa es tornaran a reunir, afirmen, per seguir lluitant per defensar els interessos de Formentera. Mentrestant, el Tribunal Superior de Justícia de Balears està pendent de resoldre el contenciós interposat pel Consell.